L'Ajuntament de la Llosa de Ranes, amb la col·laboració de la Diputació, ha produït el disc El so del triomf, que recull una selecció de les obres d'interpretació lliure i obligada, amb les quals la Societat Musical de la Llosa de Ranes va obtenir el primer premi i menció d'honor al Certamen Provincial de Bandes de Música de la Diputació de València, en les seues edicions de 2011 i 2014, així com el primer premi i menció d'honor al Certamen de Bandes de Música de la Comunitat Valenciana, en aquestes dues mateixes cites. El so del triomf va replegar sis peces musicals, dos del primer certamen que participàrem en l'any 2011, el certamen de la Diputació, que guanyàrem en la segona secció. Concretament és el pas doble Los dos Adolfos, que té un significat molt especial perquè va ser la primera peça musical que el mestre Paco Sánchez Roca en l'any 2007, quan vingué a estar al front de la nostra societat musical, va començar a treballar amb nosaltres. Després està també la peça obligada. Totes les peces cal dir que són d'autors valencians i, evidentment, teníem moltes gravacions perquè participàrem també en el certamen internacional de l'any 2010, teníem el 2011 i els dos del 2014. Havíem pogut fer 3 CDs, però ho hem sintetitzat en un perquè d'alguna manera volíem deixar reflexat el més representatiu. Després n'hi ha 2 peces més també molt importants, un pas doble molt bonic valencià que es diu Del Perelló a Catarroja, del mestre Serrano. Després també la Sinfonieta, una obra que per a nosaltres té un significat especial, ja que recorde allà per l'any 1991 la nostra banda va participar en la primera secció del certamen de la Diputació també, en aquell any en el Teatre Principal, i ens van quedar molt a les portetes de poder tindre aquest primer premi i aquesta menció d'honor. I justament, quasi 20 i pico anys després, hem tingut la sort de poder, amb aquesta obra, aconseguir el primer premi i la menció d'honor i llevar-nos un poquet aquesta espineta que teníem clavat des d'aquella època. I després les 2 últimes obres són la Sinfonia número 1 d'Enric Hernández, que va ser l'obra obligada del certamen de la Comunitat Valenciana. El so del triomf suposa el segon disc que grava la Societat Musical de la Llosa de Ranes després de El so del poble, que va veure la llum en l'any 2007 i estava dedicat a la música i als compositors més representatius del poble. En esta ocasió, la selecció de les peces incloses prioritzen les obres de compositors valencians, així com aquelles que per la seva dificultat, originalitat o representativitat han tingut un significat especial per a la formació. D'aquesta manera, integren el CD composicions de Serrano, Cervera Collado, Enric Hernández o Bernardo Adam Ferrero, entre altres. Ha sigut molt evident que hem fet molt bona música, que hem fet història guanyant 4 primers premis a menció d'honor i que això, tindre la possibilitat de tindre-ho enregistrat i que la gent del poble ho poguera disfrutar, pensàvem que era una molt bona idea. Així mateix, amb el propòsit de posar en valor el treball desenvolupat per la banda al llarg del darrer trienni i de fer partíceps també a tots els veïns del poble, des del consistori es va fer entrega d'un exemplar del disc per cadascuna de les unitats familiars del municipi. Cada casa vindre a l'Ajuntament i emportar-se aquesta felicitació de Nadal que l'Ajuntament de la Llosa de Ranes fa a cada un dels seus veïns. Vulguem, i aquesta és la intenció, que siguin partícips dels majors triomfos que han tingut la nostra banda, la nostra societat musical. Estos Nadals, el poble de la Llosa de Ranes disfrutarà de les festes amb bona música de fons.